doesn't cut. Slip away and never wake up before I'd ever hurt you. Before I'd ever hurt you. Què tal? Bona nit, benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'Hora de l'Alcalde, l'últim Hora de l'Alcalde que farem avui que farem amb Roses i amb Joan Plana, alcalde de Roses. Joan, molt bona nit. Molt bona nit. L'últim d'aquesta temporada. És veritat, perdona, l'últim d'aquesta temporada. Espero. Sí, i tant. Preguntar, evidentment, per la situació en quant a aquesta previsió que esperem aquest estiu. Sant Joan és aquí a la setmana vinent i, en quant a l'ocupació hotelera que tenim a dia d'avui. Crec que anirà molt bé, la Setmana Santa ha anat molt i molt bé, aquestes setmanes qualsevol persona que voltés pel poble ha pogut veure que estava tot ple a vessar i jo, això fa preveure aquesta temporada, segur que serà molt bona i evidentment ja fa falta. I alguns, com dèiem, Sant Joan, fa uns anys no va haver-hi focs artificials, degut a les mesures que deia el Procicat, però aquest any sembla que tot torna a la normalitat. Sí, aquest any recuperem els focs artificials i l'any passat va ser una de les coses que segurament no era tant des d'un punt de vista material, sinó des d'un punt de vista simbòlic, la gent més trobava a faltar, aquest any els tornem a recuperar. Esperem aquesta revetlla i felicitarem del Sant també a Sant Joan. Parlar sobre aquesta inauguració del Parc Multiaventura, fruit d'aquests pressupostos participatius de fa uns anys, que el passat 27 de maig va ser una realitat, ja es va poder fer la inauguració i em sembla que va anar molt bé. Crec que va anar molt bé, els principals usuaris del camp, del parc, que són els infants, crec que s'ho van passar molt i molt bé aquell dia i pel que a mi m'ha anat arribant s'ho han anat passar bé també al llarg de totes les següents setmanes perquè sempre està bastant ple. Va ser una festa molt maca. En general, quan inaugures un espai nou, sempre és un moment de festa i de celebració. A més, les obres, sobretot en l'administració pública, a vegades costen una mica, són més lentes del que voldríem. Per tant, el moment d'acabar sempre és un moment molt emocionant. Però quan és un espai que a més l'hauran de gaudir els nens i nenes, que per tant s'omplirà de rialles, d'alegria, de jocs i de tot plegat, doncs ho fa especialment simbòlic i amb especial càrrega emocional. I per tant jo crec que va ser un dia molt, molt bonic per tots. Ara, passant d'aquesta inauguració, anem a parlar una miqueta d'esport i sobretot de motos, no? Començant per aquest esportista d'elit que tenim aquí a Roses, que és Maverick Viñales. Abans de res, què suposa per Roses no tenir un esportista d'aquest caire al municipi? Bé, en tenim diversos, per sort, a Roses, des del punt de vista del nivell esportiu, crec que en tenim un nivell alt. A més de Maverick, sense anar més lluny, tenim també en Joan Jorquera, que és un referent mundial del món del taekwondo, per exemple, i per tant, en aquest sentit, jo crec que hem d'estar molt i molt orgullosos dels nostres esportistes, en aquest cas, per exemple, deia a nivell individual, però també a nivell col·lectiu. Sense anar més lluny, el Club Bàsquet Roses, escolta'm, fa 4 dies va guanyar el Campionat de Catalunya Sots 21, ni més ni menys, en una final que, per més apoteòsica, es va celebrar a Roses, era l'equip anfitrió, i es van portar el campionat. Per tant, jo crec que en aquest sentit hem d'estar molt i molt contents del nivell esportiu que tenim. En el cas concret d'en Maverick Viñales, efectivament, ell es va oferir de manera absolutament desinteressada a un acte que jo crec que l'honora profundament, que és el de lluir en el seu mono, el mono que llueix en els grans premis d'arreu del món, per tant, que tenen una enorme repercussió internacional, el nom del seu poble, el nom de Roses, per tal de contribuir a reforçar aquesta marca i també vull pensar que és per tal de lluir l'orgull de ser aquest petit tros de món que tant ens estimem. I això, evidentment, jo crec que nosaltres, tant com a Ajuntament com a poble, hi hem d'estar molt i molt agraïts i jo crec que és un acte de civisme i de compromís amb el nostre poble que val la pena remarcar. Continuant precisament amb les motos, fa uns dies la gent que va passar per aquí per Roses va veure una concentració de motos impressionant, penso més de 700 motocicletes. 750. Déu-n'hi-do. Bé, Roses, efectivament, més enllà del nivell esportiu que tenim en quant a la gent que competeix i que és de Roses, és evident que també té un enorme potencial a l'hora de treure esdeveniments de tot tipus, esdeveniments culturals, festius, però també esdeveniments esportius. En aquest sentit, n'hi ha diversos que ja fa temps que tenim. El més clar que vam presentar recentment és la Transpir. Hem estat molts anys punt de sortida de la Transpir. Aquest any serem punt d'arribada, però en tot cas la marca de Roses segueix vinculada a aquest esdeveniment. També, per exemple, la Trail Cap de Creus, tota una sèrie, com dic, d'esdeveniments importants. I mica en mica anem sumant de nous. Ara vam sumar ser el punt de sortida d'aquesta iniciativa, punta a punta, d'aquest any, en què hi ha 750 motos BMW
que doncs, van sortir d'aquí i al cap de 3 dies van arribar a Sant Sebastià, a més amb un acte simbòlic molt bonic, que agafaven aigua del mar Mediterrani, de la platja de Roses, i el deixaven al mar Cantàbric, a la platja de Sant Sebastià. I, per exemple, també vull posar en valor un altre esdeveniment de gran importància que hem aconseguit després de molts anys que semblava impossible, doncs per fi aquest any ha estat una realitat, que és que Roses ha estat també seu del MIC, el campionat de futbol de reconegut prestigi internacional, sobretot doncs, per categories inferiors, i en aquest sentit, per tant, això demostra que Roses és una marca potent, amb una gran capacitat per atreure esdeveniments de tot tipus, perquè la marca, com dic, doncs és coneguda, la marca està associada amb prestigi, està associada doncs, amb tot el nostre entorn natural, amb un entorn privilegiat, i evidentment són moltíssimes les competicions que estan interessades a casar aquests dos noms, el nom del seu esdeveniment, de la seva competició, amb el nom de la nostra ciutat. I nosaltres, com a Ajuntament, crec que hem de fer aquesta tasca d'intentar aprofitar totes les oportunitats que creguem que són beneficioses pel nostre poble. Comentàvem abans, la Transpir aquesta que ha passat per aquí, que la gent que no sabia què és, al final és un recorregut de punta a punta dels Pirineus, de ciclisme, no? Déu-n'hi-do, això no tothom pot fer-ho. No. Normalment sortia de Roses i arribava a Hondarribia. Aquest any el recorregut és una mica diferent perquè d'entrada es fa al revés, surt de Sant Juan de Luz, al País Basc francès, i arribarà el dissabte al matí, el dia 18, aquí a Roses. Aquí també dic que és una cursa, un esdeveniment de tal prestigi que de manera informal, generalment, quan es diu que la gent ha travessat els Pirineus, s'acostuma a dir que ha fet una Transpir, quan de fet la Transpir és estrictament aquest esdeveniment concret que té lloc en aquestes dates i en aquest moment de l'any. Però és tanta la repercussió que acaba tenint que qualsevol persona que creu als Pirineus es diu, escolta'm, doncs he fet una Transpir. Jo crec que això ja ho diu tot, i insisteixo, nosaltres estem molt contents de formar part d'aquesta marca tan potent. Déu-n'hi-do, més de 700 quilòmetres, Doncs anem a parlar una miqueta de cultura, dels esdeveniments aquí al municipi, amb aquesta, un any més, evidentment, aquesta Fira de la Rosa, del 16 al 19 de juny, ja està, penso que està tothom esperant aquestes catifes, entre les catifes del Dia del Corpus, al passeig aquí a diversos carrers, entre altres el carrer Major, que és el més visible, però la plaça de l'Església també. A més hi haurà l'exposició floral a l'interior de la SUF, que fins ara ho fèiem al teatre. Aquest any, per sort, ja hem recuperat, hem tingut aquest esdeveniment, aquest equipament cultural tan esperat, que era la SUF, i per tant l'exposició floral es farà a la SUF. A més, recordar que hi ha un munt d'esdeveniments, hi ha un Holy Festival, diversos esdeveniments musicals, hi ha una mena de ruta de tapes però de còctels, i hi ha tot un seguit d'esdeveniments diversos en què jo crec que tots els públics acabaran trobant el seu lloc. També hi ha el tradicional dinar de les Roses, hi ha un esdeveniment dedicat també a les puntaires, una associació icònica i tradicional de casa nostra que també té el seu encaix en la Fira de la Rosa, i en aquest sentit, com dic, molt contents que un any més aquesta festa tiri endavant, amb un element que jo crec que, mira, ara justament el regidor, que sortia aquí a la imatge, jo crec que la presentació va fer referència a un valor que té la Fira de la Rosa que jo crec que és especialment significatiu. El regidor deia que és de la Fira una de les grans fortaleses que té és la capacitat que ha tingut d'anar-se adaptant als nous temps i d'anar evolucionant, que no sigui una cosa estanca, sinó que tingui la capacitat d'anar evolucionant a mesura que les necessitats o la voluntat de la gent va evolucionant. Bé, és veritat que en els primers anys la Fira potser no va acabar de lligar bé amb un determinat sector de la població, semblava que li costava una mica d'acabar d'arrencar, d'acabar de trobar el seu lloc o el seu format ideal, i jo crec que aquest fenomen que hagi anat evolucionant, s'hagi anat adaptant, i que hàgim anat introduint i variant i canviant diferents elements, el que ha fet és enfortir-la. I per tant jo crec que avui en dia és un esdeveniment sensiblement més consolidat que fa uns anys. Recordem, del 16 al 19 de juny aquí a Roses, un munt d'esdeveniments, i remarcar, perquè ho haig de dir, que l'any passat va impressionar les catifes aquestes del Corpus, fetes amb flors i que fan tots els comerciants allà a diferents carrers de Roses. Tela marinera, Sí, tela marinera. Hi ha feina allà darrere. Oh, i tant. Doncs parlem ara, continuem amb cultura. Fa uns mesos parlàvem que el grup de teatre de Roses
25 anys, penso que No, feien. 40 anys va fer Club de Teatre. Perdona, veus? 40 anys. 40 anys. I doncs precisament aquest dissabte, dia 18, se celebra els 20 anys del Teatre de Roses. Exactament. Bueno, 20 anys, però en aquest teatre, que si no tinc mal entès, va guanyar al seu moment un premi d'arquitectura. Dic de memòria, però crec que no el va arribar a guanyar, sinó que va ser finalista. Ara ho dic de memòria, hauríem de comprovar-ho, però jo crec que va ser finalista. Sí. En tot cas, és veritat doncs, que el projecte arquitectònic del teatre va ser reconegut, tant internament a Roses com també exteriorment, i també remarcar que més enllà doncs, de la bellesa estètica, que també, doncs, el teatre ha esdevingut indubtablement un element troncal de la vida comunitària i associativa doncs, al nostre municipi. Més enllà doncs, de les representacions que fan tant a entitats culturals del poble, el grup de teatre, el clar exemple que tu deies, també totes aquelles activitats que fa l'Ajuntament, doncs ha estat un punt de referència de moltíssimes associacions molt diverses, ha estat un punt de votació a les eleccions, incloses algunes d'especials com va ser el referèndum de l'1 d'octubre del 2017, que també va ser punt de votació. Durant uns mesos va arribar a ser seu de la policia local de Roses, el teatre va actuar durant uns mesos com a comissaria mentre estaven fent les obres, ha estat punt de reunió, ha estat lloc on fan els festivals de dansa de les diferents acadèmies del municipi, és el lloc on es fa també l'entrega de la dracma de plata, ha arribat a acollir doncs, un ple municipal, el ple municipal de l'última investidura, no? Per tant ha estat un element, com dic, molt un actor habitual, fent servir el símil, doncs, de la vida associativa de Roses. I jo crec que amb tot el servei que ens ha donat val la pena dedicar-li una bona festa. I per molts anys més. I sí, i tant, per molts anys més, segur que sí, perquè justament és una cosa bona. Després de 20 anys el teatre segueix estant plenament en forma, vull dir que no és un equipament que hagi quedat obsolet ni de bon tros. Doncs aquí queda. Precisament d'un altre equipament municipal que vam parlar també fa uns mesos, era sobre l'arxiu municipal de Roses, que doncs, ara ja tenim 11 projectes sobre la taula per la seva construcció. No exactament. Encara no. El que tenim és 11 despatxos d'arquitectura que s'han presentat. El que han fet en aquest primer pas és presentar 11 projectes de restauració d'equipaments més o menys similars a l'arxiu de Roses que hagin fet en el passat. És a dir, han presentat les seves credencials, la seva experiència, 11 candidats. El coneixement de cada un d'aquests 11 despatxos d'arquitectura. El que ha fet el jurat és valorar d'aquests 11 despatxos, en funció de tots els antecedents que han anat presentant, doncs quins són els 5 que creuen que la seva obra demostra que tenen una major sensibilitat, una major experiència, una major eficàcia, en definitiva, que són els millor preparats per tal de fer aquest nou arxiu. D'aquests 5 seleccionats, són els 5 que se'ls encarregarà formalment que facin cada un d'ells una proposta de com ha de ser concretament l'adaptació de la Casa Rahola Berga perquè es converteixi en el futur arxiu municipal. I serà d'entre aquests 5 projectes per la Casa Rahola Berga que aquest mateix jurat escollirà quin és el que creu més adequat per a ser implementat. I després, evidentment, vindrà la fase d'execució de les obres. Doncs a veure què passarà, al final, aquesta rehabilitació de la Casa Frederic Rahola, que Rahola Berga. Ai, perdona, Rahola Berga, perdona. Frederic Rahola és la plaça. Sí. Que hi havia aquesta problemàtica que també vam comentar fa uns programes amb l'arxiu municipal, no? Que no hi havia ni taules per la gent que hi hagués. Exacte. L'arxiu municipal ara mateix està en unes condicions que jo crec que no és digne d'un poble com Roses, està dividit en 4 dipòsits diferents, que són 4 locals que a més són de lloguer, per tant ens suposen un cost cada mes. D'aquests 4 locals, 3 són ben bé per fer de magatzem, d'arxiu, i el quart, que de fet és el primer, és el que fa una mica de seu de l'arxiu, però ja qualsevol persona que vagi allà veu que ni a les condicions de treball de les persones que hi viuen, doncs és el lloc que hi viuen, vull dir que hi treballen, és el lloc més adequat, ni tampoc l'espai de consulta per a la ciutadania és el més adequat. Pensem, com deia, que quan ve un ciutadà a consultar alguna cosa, gairebé algun dels treballadors ha d'apartar l'ordinador perquè el ciutadà s'hi posi. Jo crec que això mereix una reconsideració. I, a més, el cas de la Casa Rahola Berga té l'afegit que suposa una conservació d'un patrimoni municipal molt important, com és una d'aquestes cases de gran valor arquitectònic de principis del segle XX, que queden de primera línia de mar, que no són gaires, i aquesta, que a més ara és propietat municipal, crec que l'hem de conservar i hem de donar valor. I ara ja, com a curiositat,
dintre l'Arxiu Municipal de Roses, per exemple, què podríem trobar? De tot. El Pasqual Maragall deia que l'arxiu és el DNI de cada poble. Escolta, a l'arxiu trobem de tot. Trobem la nostra història des del punt de vista urbanístic, social, econòmic, associatiu. És a dir, s'hi conserven tot tipus de document, tant aquell que genera el propi Ajuntament com aquell que han anat generant moltíssima ciutadania que per alguna raó han tingut relació amb l'Ajuntament, o bé famílies que han fet donacions de fons, de fotografies, de documents, d'objectes a l'arxiu municipal. I per tant, en el fons, l'arxiu és la nostra història. Bé, i és més que ara a sobre podrem dir que l'edifici on està l'Arxiu Municipal de Roses també forma part, no? És com a patrimoni històric, no? de Roses. Exacte. I, doncs, anem a parlar sobre un tema que em fa especial il·lusió, que és sobre la gent gran, no? Que tenim aquí a Roses, aquestes activitats que s'han fet, no? Per a la gent gran activa aquí de Roses, i concretament aquesta festa de Cluenda, que ja vam veure fotos també per Instagram, on, hosti, es va passar molt i molt bé. I tant, jo crec que va ser un exitàs, vaja, però de primera magnitud, s'ho van passar molt i molt bé. Aquestes activitats han donat vida a moltíssima gent, és a dir, el retorn que tenim per part dels usuaris i sobretot usuàries, que bàsicament doncs, la major part del públic és femení, és boníssim. Les dues professionals, l'Eva i la Dolors, doncs, que desenvolupen les classes, les cetes que tenen una capacitat de connectar amb la gent gran boníssima, i com podeu veure, doncs, realment, en fi, la valoració no pot ser més bona, i en aquesta festa final de temporada, final de curs, doncs, bueno, els van voler premiar, no?, amb aquesta festa, i el cert és que jo crec que va agradar moltíssim a tothom. Va ser una jornada, com dic, molt i molt bonica perquè es desprenia il·lusió i ganes i satisfacció del que s'havia fet i ganes de tornar-hi ben aviat al setembre, que tornen a començar. I estic segur que tornarà a tenir l'èxit d'assistència que ha tingut aquest any. Déu-n'hi-do. Que, de fet, aquestes classes que veiem que l'any passat, si no tinc mal entès, s'emetien aquí a Pura Televisió, també van tenir un èxit, i m'estan dient que durant aquest estiu també es podrà gaudir aquí a Pura Televisió d'aquestes classes. Abans d'anar a publicitat, anem a parlar d'aquesta incorporació a l'equip municipal, que és aquest tècnic d'habitatge, que abans de què suposa tenir un tècnic d'habitatge per un municipi? Bé, a veure, al final hem de tenir en compte que les polítiques es materialitzen per 3 dies. Em falta 3 coses perquè es materialitzin, d'acord? La primera és voluntat política, que aquesta molt sovint es diu que hi és, això és fàcil dir-ho. La segona són recursos, és a dir, hi has d'abocar diners, és així, d'acord? Cosa que acostuma a voler dir prioritzar, al final gestionar vol dir prioritzar. I el tercer, que això és molt i molt important, necessites també recursos humans, necessites múscul. Això vol dir treballadors. Els funcionaris, els treballadors públics, són el múscul que mouen les polítiques que el govern decideix impulsar. En aquest sentit, nosaltres vam dir des de l'inici del mandat que crèiem que l'Ajuntament de Roses, si volia apostar de manera decidida per una sèrie de polítiques, era, en fi, inassumible que no tingués una sèrie de places cobertes, d'acord? Per exemple, en aquest sentit, doncs, elements molt importants, com era per nosaltres la joventut, d'acord? Feia 12 anys que l'Ajuntament no disposava en propietat de la plaça de tècnic de joventut, per tant va ser una plaça que vam decidir crear. La plaça també d'atenció a la ciutadania, una part, al nostre entendre, també molt important de la gestió pública, i l'altra era, evidentment, les polítiques pel que fa referència a l'habitatge, que és un dels grans reptes que tenim com a municipi. Jo, si em fessis dir 3 reptes del municipi, me'ls hauria de pensar a partir dels amb precisió, però segur que entre aquests 3 hi hauria l'habitatge i la dificultat que té moltíssima gent per tal d'accedir-hi a casa nostra. I, evidentment, insisteixo, si volem fer polítiques d'habitatge, això vol dir priorització, vol dir recursos i vol dir també treballadors, vol dir recursos humans que permetin fer moure l'engranatge. En aquest sentit, la creació de l'oficina local d'habitatge jo crec que al final el que és una materialització d'una cosa que vam dir que era una voluntat i que ara ja comença a ser una realitat, que és que Roses creiem que ha d'apostar de manera decidida per les polítiques d'habitatge. I, és més, crec que ha de tenir molt clar que les polítiques d'habitatge han de ser una de les grans prioritats de cara als propers anys. I, doncs mira, de fet, relacionat amb aquest tema, suposo que una de les grans preocupacions que té al final la gent jove, sobretot parlant de joventut, és el fet d'anar a viure sol, d'emancipar-se al final, i parlant precisament de lloguers. Un ajuntament o l'administració local fins a quin punt té competències per influir en aquest preu dels lloguers tan desorbitat a dia d'avui? Competències des del punt de vista de regulació directa, per desgràcia, poques, d'acord? Tot i que són explorables, però són poques. Això no vol dir que no pugui fer coses, d'acord?
perquè més enllà de la regulació concreta dels preus, hi ha altres actuacions que pot fer l'Ajuntament per tal d'incidir de manera clara, de manera decidida, sobre el mercat del lloguer. I el que tu deies, l'accés a l'habitatge dels més joves, i jo hi posaria també aquí al mateix sac el dret a l'habitatge també dels més grans, és un dels grans reptes que tenim. I per tant, aquestes vies que té l'Ajuntament per tal d'incidir sobre el mercat de l'habitatge, crec, insisteixo, que és prioritari explorar-les en profunditat i de manera valenta i decidida. I sent conscients que és un tema que requerirà d'accions potser contundents, que potser generaran cert debat, no dic que no, però que estic absolutament convençut que són necessàries. I en aquest sentit, vaja, la meva voluntat, i així crec que és també voluntat del conjunt del govern, és, abans d'acabar aquest mandat, ara ens queda només un any, és evident que projectes de certa magnitud requereixen d'una dimensió temporal que va molt més enllà d'un any. Per tant, evidentment, ni miracles en podem fer, ni tampoc aquestes coses que són molt espectaculars al principi, molt sovint acaben sent foc d'encenalls i no acaben sent realment transformadores. Però sí que crec que ens hem de conjurar tots per, al llarg d'aquest últim any que queda per acabar el mandat, fer algun pas significatiu. Encara que el camí sigui llarg, algun primer pas significatiu jo crec que hem de fer. I almenys treballarem nosaltres de manera molt intensa, i jo personalment com a alcalde, perquè aquest pas s'arribi a donar. I jo espero que sabrem trobar les complicitats necessàries perquè efectivament es comenci a donar. Doncs aviam què passa i a veure si puc venir a viure aquí a Roses. Bueno, però tu si vols venir a viure saps que no tens problema. Si fa falta t'acullo a casa meva, no pateixis. Talleu alguna habitació. Demà estic trucant a la porta. Anem a publicitat un moment i tornem de seguida més Hora de l'Alcalde. Fins ara. A poison cup, slip away and never wake up before I'd ever hurt you, before I'd ever hurt you. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i sobretot donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. Restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Doncs tornem a estar aquí després de la publicitat. Recordem, avui a l'Hora de l'Alcalde, Joan Plana, alcalde de Roses. Joan, no podem deixar parlar precisament avui, que ja estem a mitjans de juny, sobre l'accés al Parc Natural de Cap de Creus. I en concret, ho haig de dir així, a les cales que tenim aquí a Roses. Es va presentar, si no tinc mal temps ja, com seria l'accés aquest any, que penso que és similar al de l'any passat. Exactament. És a dir, de moment mantenim aquest sistema de regulació horària durant 45 dies, del 15 de juliol al 31 d'agost, i que, com dic, aquest sistema, com hem dit sempre, és un sistema que té una vocació de provisionalitat. És a dir,
la regulació del parc i el canvi de la relació que tenim com a societat amb el parc, aquesta ha vingut per quedar-se. El sistema concret de la regulació horària ha vingut, insisteixo, per acabar desapareixent i per ser substituït per altres sistemes de molt més calat i molt més estructurals i molt més perfectes, per dir-ho així. De moment, el sistema del qual disposem és aquest, el de la regulació horària, i jo crec que l'any passat va donar en aquest sentit bons resultats, d'acord? Va evitar la massificació que havíem viscut en anys anteriors, sobretot l'any 2020, i al mateix temps doncs, crec que la gent va poder veure que amb una organització, en fi, relativament senzilla, doncs al final l'accés al parc, la possibilitat de gaudir del parc seguia oberta a tothom, només amb una qüestió d'adaptar o bé el vehicle amb el qual s'accedeix o bé l'hora a la qual s'hi va. Però en tot cas, jo crec que l'objectiu principal, insisteixo, que era començar la reformulació de la nostra relació amb el parc, evitar el maltractament que patia el parc en aquells últims anys, amb aquella absoluta massificació, que a més també derivava amb una imatge i una experiència nefasta per part de la gent que ens visitava. Doncs això creiem que s'havia d'acabar i creiem que estem a la línia correcta per fer-ho. I al final, aquestes regulacions tan necessàries, no? Al final, el primer impacte de la gent, i ho dic perquè crec que tots ho hem viscut, al principi és com un, ostres, què estan fent aquí? Però després, els més escèptics en aquest tema, les raons per les quals es fan, crec que estan totalment justificades. Sí, jo crec que com totes les coses noves, a vegades és normal que al primer moment tingui certa reticència, no? O fins i tot a vegades cert temor, que és normal, perquè nosaltres mateixos també el teníem. Jo no ho he amagat mai, escolta'm, jo la primera vegada que vam dir, escolta'm, anem a fer-ho, i jo mateix, mira, recordo perfectament que la primera vegada que vam tancar el parc, el 15 de juliol de l'any passat, jo portava 3 setmanes d'alcalde només. Per tant, vull dir que va ser una mica el premi de benvinguda, no? Escolta'm, és evident que nosaltres també tenim un cert temor de dir, ostres, sortirà tot bé, estem anant pel camí correcte, quins problemes poden sortir. I jo crec que és bo i sa tenir aquest temor, perquè et permet preveure escenaris, et permet ser exigent amb tu mateix a l'hora de fer certes coses. El que hem d'intentar evitar és que aquest temor, que aquesta reticència ens bloquegi a l'hora de fer coses, d'acord? I escolta, hem de ser prou valents com perquè quan creiem que una cosa és necessària i quan creiem que un camí és el correcte, doncs escolta'm, cal transitar-lo. Ja sabem que pel camí trobarem entrebancs que no crèiem, que no sabíem que hi serien, que ens farem alguna esgarrinxada, que potser alguna vegada patinarem, d'acord, però si el camí és el correcte, hem de tenir la valentia de fer-ho, perquè si no, l'alternativa és el qui dia passa anys empeny, i el qui dia passa anys empeny ens acaba fent perdre un munt d'oportunitats pel camí i ens acaba situant en un escenari de desavantatge respecte a altres destinacions, per exemple, també de caire turístic, que potser han estat més arriscades que nosaltres i acaben sent més competitives. Totalment. Jo crec que aquest és el model pel qual hem d'apostar. Ser valents i al mateix temps ser prudents, però ser, en fi, decidits. Que, de fet, sense anar més lluny, fa uns dies es va fer precisament una entrevista al director d'un dels hotels que està dins del Parc Natural, preguntant precisament per aquest tema i estava totalment d'acord, perquè va donar les gràcies per haver fet, haver imposat aquestes mesures, al final. És que jo insisteixo, qualsevol persona que conegués la situació que va viure el parc en els últims anys, especialment l'últim, que va ser el pitjor, el 2020, jo crec que és molt difícil argumentar que no hi ha hagut una clara millora de la situació. Insisteixo, crec que és molt difícil. Doncs, com dèiem, aquest any, des del 15 de juliol al 31 d'agost, aquestes limitacions horàries, com l'any passat. Aquí ho veiem a pantalla. Perquè encara hi haurà algú que arribarà el 15 de juliol i dirà, això què és? Sí, segur, però també es farà una campanya informativa important, però vaja, jo crec que l'any passat ja es van notar unes diferències entre les primeres setmanes i les últimes. Jo crec que aquest any, que serà el segon any, doncs també moltes coses segurament aniran millor que l'any passat. Sí, doncs continuem precisament amb Parc Natural, parlant d'aquesta trobada d'escoles del Parc Natural que va tenir lloc a la ciutat de Llarroses, si no tinc molt entès, que va ser molt multitudinària pel que vam veure. Sí, van venir moltes escoles, estem molt contents. Nosaltres, des del principi, el tema del parc, jo crec que s'ha notat també en aquestes entrevistes, li hem donat moltíssima importància, perquè el nostre entorn natural, sobretot el Cap de Creus, que sobretot perquè també és el que creiem que feia falta més actuació, que quedava una mica pendent de diversos anys, que hi havia com feina acumulada, per dir-ho així, i també és el que té més percentatge del parc dins del nostre terme municipal. Però també
la realitat que implica estar al costat dels aiguamolls de l'Empordà, que aquest és un entorn més protegit, podríem dir-ne, en què hi ha més feina feta i potser hi ha menys percentatge del terme municipal que està dins. Però, en tot cas, la relació amb els dos entorns naturals, conjuntament amb el mar, escolta'm, és un element determinant, identitari, de primer ordre. Roses, la gent de Roses, el poble de Roses, és com és, entre altres coses, pel seu entorn, que ha marcat la nostra història, les nostres relacions socials, la nostra manera de desplaçar-nos, la nostra economia, la nostra vida comunitària, ho ha marcat tot, d'acord? I, per tant, crec que és molt important, primer, que conscienciem a tothom de l'enorme importància de preservar-lo, i per preservar-ho, a vegades, faran falta sacrificis, d'acord? Però si estem convençuts que cal fer-ho, doncs ho hem de fer. I segon, escolta'm, també hem de potenciar el sentiment de pertinença. Escolta'm, l'Empordà i el Cap de Creus i el conjunt de tot el nostre entorn és el nostre lloc al món, d'acord? I el que compartim, el conjunt de municipis que en formem part, més enllà d'elements que evidentment ens separen des de la dimensió, la composició social, la història, fins i tot la realitat econòmica, que és evident que hi ha coses que ens separen, escolta'm, el que compartim és moltíssim més. I, per tant, la creació també d'aquest sentiment de pertinença doncs també és un element que genera cohesió entre municipis, però també ajuda a aquesta conscienciació, perquè si allò que t'uneix amb els pobles del teu entorn és tot aquest entorn natural i tot aquest paisatge i tot aquest territori, doncs també és molt més fàcil que entenguis la importància de que tots treballem conjuntament per tal de preservar tot aquest tresor que tenim al nostre voltant. Per tant, i encara afegeixo una altra cosa, això ja és de formació professional, però fer-ho a la Ciutadella de Roses, que és un emblema no només del nostre entorn natural, sinó també dels nostres tresors patrimonials que també marquen i ens expliquen com ha estat la nostra història, i a més que és tan singular per la vila de Roses, doncs va ser especialment simbòlic i no puc estar més content com a alcalde d'haver acollit aquest esdeveniment a casa nostra. De fet, tenim una visita pendent per la Ciutadella encara. Cada mes diem el mateix, però no ho compleixes. I ara estàvem parlant del jovent i estàvem parlant del Parc Natural de Cap de Creus. Hem de parlar també de seguretat i de conscienciació, no? Fa uns dies vam patir un petit ensurt en un incendi aquí al Mas Oliva, si no tinc mal entès, i parlar d'aquests tallafocs naturals que fa uns programes vam parlar, aquests cursos de pedra seca que servien també com a tallafocs naturals, i al final que això no acaba sent més que conscienciació pròpia. Sí, perquè quan parlem de tota aquesta feina de conscienciació sobre protecció del territori, hi ha molta gent que associa automàticament protecció del territori, d'acord, amb zero intervenció humana. És a dir, hem d'allunyar la intervenció de l'home del territori. Aquest principi, que en certs elements, o sigui, no dic que no tingui alguns elements de veracitat, diguéssim, i de correcció, però sí que crec que expressat com a principi general i de manera intransigent no és l'adequat, d'acord? El paisatge de l'Empordà, tal com el coneixem, és un paisatge antropitzat. Tota la part natural, tal com la coneixem, és un paisatge antropitzat. Els quilòmetres i quilòmetres de pedra seca que tenim arreu de la comarca i arreu del parc natural no estaven allà. Els han fet els homes, d'acord? I, per tant, la preservació del territori no implica la no interacció amb l'home, implica la interacció responsable, controlada, sostenible, d'acord, de l'home. I en aquest sentit és evident que determinat tipus d'usos del territori, com ara determinat tipus de cultiu, determinat tipus de conreu, determinat tipus d'actuacions, com les parets de pedra seca que dèiem, doncs no suposen una agressió del territori, al contrari, són una forma de preservar el territori. I, evidentment, l'excursió que vam organitzar per tot el parc natural, amb el tren turístic, al qual, desgraciadament, jo personalment no vaig poder-hi assistir, però pel que m'han dit els meus companys de govern va ser molt exitós i a la gent li va agradar molt. Doncs va servir perfectament per veure com l'evolució de l'últim incendi que vam tenir el mes de febrer quedava molt delimitat per quines franges del parc estaven correctament treballades i gestionades i quines no. I en aquest sentit, és un element que jo crec que hem de contribuir a explicar també a la gent. Al marge d'això, un altre element, una de les grans amenaces que tindrà el nostre territori, el nostre paisatge, el nostre mar, és el canvi climàtic i l'augment de les temperatures i la disminució de les precipitacions. I, per tant, tot això, al marge que fem actuacions per tal de protegir el territori dels incendis, el canvi climàtic augmenta el risc d'incendi. I, per tant, hem de fer passos, primer, a curt termini per adaptar-nos-hi, i segon, per tal de contribuir a revertir-lo.
I en aquest sentit, jo insisteixo, crec que hem de fer una feina interna, a Roses, dins de la nostra població, però jo també crec que com a ajuntament, dèiem abans, amb una marca molt potent, de reconegut prestigi internacional, d'acord? Per tant, amb un patrimoni en quant a capacitat d'arribar a l'opinió pública, no només d'aquí, sinó d'arreu, que a més està fermament compromesa amb la conservació del seu entorn natural, jo crec que ens hem d'implicar en tots aquells fòrums, en tots aquells espais que serveixin per tal de planificar les polítiques en quant a fer front al canvi climàtic. I hem de ser un actor, diguem-ne, protagonista de tots aquests fòrums. A nivell territorial, tu deies molt bé, també hem acollit la trobada d'escoles del parc, però també hem acollit la cloenda del programa Pesca Neta de les confraries de pescadors de Girona. Però també col·laborem amb Akbar a l'hora de fer difusió de tot un programa que tenen per tal de difondre els usos que té l'aigua al nostre país i les bones pràctiques per tal d'estalviar-ne l'ús. Però també, per exemple, aquest divendres acollim aquí a Roses una trobada d'espais naturals marítims d'arreu del Mediterrani, una trobada internacional. També vam acollir aquí mateix, a Roses, fa aproximadament uns 9 mesos, un simposi europeu sobre la pesca sostenible. I tot això, que és una feina, insisteixo, molt important, no només per conscienciar la gent de Roses, sinó perquè Roses, torno a dir, sigui un actor protagonista del debat sobre l'adaptació al canvi climàtic. I la força de la nostra marca, jo crec que ens dona l'obligació moral d'intentar irradiar el nostre missatge fins i tot més enllà de les fronteres del nostre país. I tenim capacitat per fer-ho i ho estem fent. Totalment. Que al final, parlant precisament no sobre canvi climàtic, sobre les conseqüències que pot comportar això, al final, qui pot fer alguna cosa per revertir aquests efectes, al final som nosaltres que, i amb això em refereixo que moltes vegades parlant com dèiem, de seguretat en quant als incendis, parlant de neteja moltes vegades, que al final això també acaba derivant en aquests temes, és moltes vegades, ostres, és l'Ajuntament que no recull o que no neteja, ostres, hem de començar per aquesta autoconscienciació que absolutament. Al final som nosaltres, també. És absolutament, mira, hi ha d'haver, per una banda, consciència personal de que cada un de nosaltres, al llarg del nostre dia a dia, hem de ser conscients de que en cada una de les nostres accions podem aportar el nostre granet de sorra per canviar el planeta. És així. També és veritat que, escolta'm, amb les nostres accions individuals, d'acord, no serà suficient per salvar el planeta. Calen accions molt més valentes que afecten les grans companyies, les grans multinacionals, que són les que més contaminen, les que més es carreguen el planeta. D'acord, però els grans canvis comencen per la nostra vida, d'acord? Comencen pels petits canvis. Per tant, primer element, escolta'm, hem de ser conscients del nostre dia a dia que hem d'avançar cap aquí. I segon, hem d'exigir a les nostres administracions, començant per l'Ajuntament, començant per nosaltres mateixos, que prenguin mesures valentes en aquest sentit. I aquí també hem de tenir molt clar una cosa, torno al que deia abans, mesures valentes per pal·liar el canvi climàtic vol dir assumir sacrificis. Vol dir això, vol dir prioritzar recursos, vol dir que haurem de canviar la nostra manera de consumir, vol dir que haurem de canviar la nostra manera de produir, vol dir que potser haurem de canviar la nostra manera de moure'ns, la nostra manera de fer turisme. Vol dir tot això, la nostra manera de produir energia. Vol dir tot això. I per tant, escolta'm, doncs hem de ser, torno al que deia abans, hem de ser valents. Hem de ser valents i hem de ser decidits. I per tant, canviar la nostra vida i també canviar, més que canviar, exigir a les nostres administracions. Totalment, totalment. Doncs, abans d'anar a la darrera part del programa, quina casualitat, que de fet aquest sigui l'últim programa de la temporada amb tu i que precisament facis un any com a alcalde aquí al front de l'alcaldia de Roses, que un dels alcaldes més joves que ha tingut aquí la història de Roses, que molta gent dirà, doncs aquest tan jove que potser no tindrà criteri propi, no? Al final, la gent no farà aquesta valoració personal l'any que ve, a les eleccions, però ara, tirant la vista enrere, Joan Plana, durant aquest any, com t'has vist? Com m'he vist? És difícil també jutjar-se un mateix, Evidentment, jo, com la resta dels meus companys, en el dia a dia el que fem és deixar-nos la pell per intentar estar a l'alçada del repte, intentar estar a l'alçada de l'exigència del càrrec. Jo, des del moment en què vaig prometre el càrrec d'alcalde, era molt conscient, i això és una cosa que m'agrada molt explicar quan venen escoles de l'Ajuntament. Molt sovint a l'Ajuntament s'explica, no? Estem aquí, quan sigueu grans i voleu reformar la cuina, haurà de venir a demanar una llicència d'obres. Si voleu fer no sé què, haurà d'entrar en una instància aquí a l'Ajuntament, no? El padró, el cens municipal,
la part més administrativa de l'Ajuntament, que és molt important i que determina el dia a dia de la gent, no dic que no. Però més enllà de la tasca administrativa, l'Ajuntament té una dimensió emocional, una dimensió històrica, un lideratge social, d'acord?, que fa que sigui d'enorme rellevància per l'imaginari de la gent, d'acord? I jo des del primer moment he intentat ser molt conscient d'això, que ser alcalde implica gestionar, que és molt important, implica transformar, d'acord? Més enllà del dia a dia, això que dèiem, marcar cap on volem anar, a vegades assumint costos, però marcant cap on volem anar, però tercer, això és molt important, i això als regidors m'agrada traslladar-los sovint, també hem de representar. És molt important que tinguem clar que com a institució i com a persones representem els ciutadans i que exercim un lideratge simbòlic, però material a la pràctica respecte a la gent i que la gent espera una certa manera de comportar-nos, una certa manera de representar-los, un cert saber estar, un cert discurs, una certa manera de cuidar la nostra imatge a la qual nosaltres hem d'estar a l'altura. I jo des del primer moment, des del primer dia, he intentat estar a l'altura d'aquestes reptes, de gestionar, de representar, de gestionar, de transformar i també de representar. I sobre el que deies del criteri propi, mira, jo crec que segur que del que hagi fet o deixat de fer com a alcalde se'n poden criticar moltes coses, evidentment, perquè tot el que fem és valorable. I allò que a una persona li encanta, doncs una altra pot considerar que no està bé. Però jo crec que si algú pensava a l'inici del mandat que seria un alcalde amb poc criteri o un alcalde que potser seria fàcil de manipular, jo crec que s'haurà portat una bona desil·lusió i jo crec que algun desil·lusionat hi ha. Francament, la meva sensació és que algun desil·lusionat hi ha perquè es pensava que això seria així. Però, doncs, escolta'm, per jove que sigui, a mi els ciutadans de Roses m'ha escollit per ser alcalde i creu-me que tinc molt clar quina és la meva responsabilitat, quines són les meves obligacions i que les exerciré, evidentment, d'acord amb el que crec que és millor amb el poble de Roses. Encara estem a la meitat, no? Encara ens queda un any fins a les properes eleccions. Què podrem esperar de Joan Plant en aquest any? A mi m'agradaria sobretot que molts dels projectes que hem anat començant, no al llarg d'aquest últim any només, sinó al llarg dels últims 3 anys, perquè jo sempre he dit que això és un govern de 4 anys, jo estic molt orgullós de la feina que s'ha fet durant tot el mandat i per tant hi ha moltes coses que hem anat fent al llarg de tot aquest temps. I jo espero que molts d'aquests puguin començar a veure la llum, com aquest últim any ja n'hi ha molts que han vist la llum, però jo crec que n'hi ha d'altres que encara estan en fase de creació i jo espero que molts d'ells puguin començar a caminar, com deia, abans d'acabar el mandat. Sent conscient que molts d'ells, per exemple, el tema del parc natural, aquest ja ha començat a caminar, aquest ja està funcionant, però al final els resultats dels projectes realment transformadors es veuen a llarg termini, no es veuen de manera immediata. Tota la inversió social que hem fet, ara mateix, el pressupost en polítiques socials de l'Ajuntament de Roses és un 50% més gran que en el mandat passat. Vol dir que per cada 2 euros que s'invertien en polítiques socials en el mandat passat, ara n'invertim un d'extra. Tot això que implica també nous serveis, com el centre obert que comentàvem, d'atenció als nens en situació de vulnerabilitat, l'augment de les partides més d'atenció més urgent, la millora també dels equipaments d'atenció als usuaris de serveis socials, la millora, la inversió importantíssima que s'ha fet en temes, per exemple, de polítiques d'igualtat, l'enorme esforç que s'ha fet per tal d'augmentar els ponts de diàleg amb diferents comunitats que viuen a casa nostra i que creiem que han de ser part activa també de la nostra ciutadania i que per tant això requereix també una feina no només de recursos sinó també d'implicació institucional que estem tinguent. Tot això acaba tinguent uns resultats visibles a llarg termini. La política cultural, per exemple, l'augment també de recursos, l'augment d'esdeveniments que tenim, les nits de circ que d'aquí 4 dies comencen són un molt bon exemple, l'augment, per exemple, en investigació científica. Jo recordo la primera vegada que ens van presentar l'any 2015, que ens deien, escolta, això que digueu que l'Ajuntament de Roses ha d'invertir en I+D és de flipat, m'explico? La paraula era literal. Doncs escolta'm, ara hem arribat a uns nivells sense precedents en la col·laboració amb la Universitat de Girona amb les 2 càtedres que tenim, la d'Oceans i la de Patrimoni Històric. A la Patrimoni Històric ara tenim una investigadora que treballa per la càtedra de Roses, Oceans i Natura. A la càtedra de Patrimoni Històric, que qualsevol persona, sisplau, vagi a la Ciutadella a veure com ha aflorat del no-res tota la vila medieval. El que abans era un munt de terra, ara són les restes de la vila medieval de Roses, són les restes del nostre passat. Doncs tot això, insisteixo, són inversions que jo crec que tenen un fort component transformador i que avancen, ens encarrilen a caminar cap allà on volem,
però que tindran visibilitat amb el pas del temps. Però en tot cas, escolta'm, doncs, quan veus que mica a mica el poble avança i que doncs, totes aquestes rutes mica a mica doncs, es van desenvolupant, bueno, un no pot evitar doncs, sentir-se modestament però orgullós de tota la feina que estem fent, no pas jo només com a alcalde ni molt menys, sinó tot l'equip, primer doncs, tot l'equip polític que m'acompanya, els quals doncs, vull felicitar per tota la feina que estan fent, i també el magnífic equip de professionals que té l'Ajuntament de Roses, que com deia al principi, al final és el múscul que mou tota l'acció. Doncs Joan, amb aquest discurs anem a la darrera part, la darrera última part d'aquest programa, que ja fins setembre no el tornarem a fer. Anem, sisplau, Josu, dit a les xarxes. Endavant. Doncs recordem que aquí la gent ens fa arribar preguntes o suggeriments de cares a l'alcalde de l'Ajuntament i faig de missatger i les trasllado. Aquí, recordem, només tindrem 1 minut per respondre a cada pregunta. Demanem precisió en aquestes respostes. Anem a la primera, que diu així. El servei de recollida d'escombraries és molt deficient. Els contenidors estan sempre plens i bruts. Joan Plana, 1 minut. Doncs no ho puc negar. És cert que amb el tema de la recollida de deixalles és un dels problemes estructurals que tenim des de fa ja un temps. Estem en contacte permanent amb l'empresa concessionària, que és Fomento, per tal d'intentar anar millorant, no només solucionar aquests problemes puntuals que van sorgint, que també, sinó intentar fer una actuació de manera més estructural per evitar que això passi, però és veritat que tenim deures pendents en quant a millora del servei de neteja. Aquesta és una realitat que no puc negar i que hi estem treballant intensament. Paral·lelament a això, que insisteixo, és així, també hem de dir que moltes vegades hi ha un problema greu d'incivisme que des de la pandèmia s'ha agreujat. I per tant també hem d'anar fent tota una tasca per tal d'intentar revertir-ho, rebaixar el nivell d'incivisme i augmentar el nivell de reciclatge, perquè no em canso de dir que menys reciclatge no només vol dir més contaminació i més brutícia al carrer, sinó que vol dir molts més diners. El que dèiem abans, no? L'autoconscienciació aquesta del principi. De fet, l'última pregunta també té relació amb això, la deixem de moment aparcada i anem amb la segona, que diu així. S'ha pensat en el perill de foc de camps abandonats? Joan Plana, 1 minut. Doncs sí, evidentment, s'ha pensat. L'Ajuntament de Roses és un ajuntament que és reconegut per la bona feina que fa, per exemple, en franges d'antiincendis a tota la trama urbana, les urbanitzacions, etc. I també recordar que els propietaris dels parcel·les tenen l'obligació de mantenir-les netes i en cas que no les mantinguin netes, l'Ajuntament els hi pot exigir que ho facin i en cas que no ho facin, fins i tot després d'exigir-los, l'Ajuntament pot arribar a actuar de manera subsidiària, que vol dir que nosaltres actuem, et netegem el camp i, evidentment, et passem la factura de tot el que ha costat. Doncs aquí queda resposta d'aquesta també. I ara sí que anem a, dèiem, l'últim programa de la temporada, no? El joc que em fa més il·lusió estava esperant aquest moment, precisament. Posem 6 cares de persones conegudes aquí a Roses per tots, 6 persones que tenen relació amb la política i amb tu directe o indirectament, al final. I doncs haurem d'escollir fer diferents accions amb cada persona que després al final podrem canviar. Jo et diré una acció i tu hauràs de decidir a qui se li relaciona aquesta. D'acord. Sí? Anem a veure les 6 cares que tenim, que són, repassem, tenim a dalt, comencem per l'esquerra, dalt a l'esquerra, Montse Mindan, exalcaldessa també de Roses, Carles Paramo, exalcalde de Roses, Magda Casamitjana, també exalcaldessa de Roses, Salvi Güell, alcalde de Castelló d'Empúries, Fèlix Llorenç, regidor i, si t'ho dic bé, tercer tinent d'alcalde, segon tinent d'alcalde de Roses, i Agnès Lledó, alcaldessa de Figueres. Presentats tots? Vale. Tots coneguts. Sí, tots ells, i tant. Doncs anem amb la primera acció que diu, per exemple, Joan, aquí deixaries les claus de casa teva. Aquí deixaria les claus de casa meva? Després podem canviar, Ostres, jo per la relació que tinc, diguem-ne, fiar-me me'n fio de tots, per tant, jo diria que pràcticament les claus les deixaria tothom. No n'hi ha cap que no me'n fiés per no deixar-los-hi, però diria
Mira, diria en Fèlix perquè és el que viu més a prop de casa meva i si mai hi ha alguna emergència que necessito que entri a casa a fer alguna cosa, és el que tinc més a prop. Ben pensat, ben pensat, ben pensat. Doncs, de moment, Fèlix Llorenç, les claus de casa. Anem a la següent, que és, Joan, amb qui compartiries pis? Amb qui compartiria pis? Amb tot el que comporta, Amb tot el compartir que pis. comporta compartir pis. Aquelles nits, veient Netflix, a veure Clar, què li posem. sí, és que, clar, estic pensant a qui li agrada les mateixes sèries de Netflix que jo. No n'hi ha cap de prou friqui, hauries de veure més la pantalla. A veure, compartiria pis... Doncs mira, diria que amb la Magda. Doncs mira. Compartiria pis amb la Magda perquè jo crec que... No sé si ens agrada el mateix tipus de sèries o no, però jo crec que és la més, diguem-ne, extrovertida de tots i la que més fàcil seria que experimentés coses noves i s'avingués a veure el tipus de sèries que m'agraden a mi. Bueno, al final les feines que s'haurien de fer a casa us poseu d'acord. Sí, home, i tant, segur que sí. Doncs jo, amb la Magda Casamitjana, compartir pis. I ara, per exemple, Joan, amb qui et deixaries aconsellar per fer-te un canvi de look? Un canvi de look? Jo ens diria la Montse Mindan. Home, la Montse és molt moderna sempre. Exacte, sí, la Montse Mindan. A més, és regidora de turisme, vull dir que sap com... Sap el dress code de cada banda, Aquí està. Sap com t'has de vestir. La Montse sap de tendències, també, Exacte. Cuidado. Sí. Joan, amb qui, per exemple, sortiries de festa una nit? Amb en Salvi, clarament. Sí? Jo crec que els dos són igual de sossos. Tio sèrio. En Salvi és un tio sèrio. Tot i que, bueno, en Salvi balla, Compte, perquè en Salvi balla. Ostres. Això aquí no ens entendríem, però bueno. Jo crec que a l'hora de sortir de festa tindríem tots dos la mateixa marxa. En Salvi balla, però i en Joan? Doncs en Salvi no, en Joan no. En Joan no. Jo crec que amb en Salvi ens entendríem perquè tenim les mateixes vibracions. Escolta'm, una nit de festa, Joan Plana Salvi, cuidado, Ha de ser una cosa entre molt avorrida i molt interessant. Sí, aquí estaria el ventall. Per exemple, Joan, amb qui aniries a sopar? Amb en Páramo. Amb Carles Páramo? Amb en Carles Páramo, sens dubte. Home, podeu explicar molt? Carles Páramo és un tio que ha estat alcalde de Rosa 16 anys, ha estat 8 anys president de la Diputació de Girona, ha estat 4 anys diputat del Congrés. Per tant, jo crec que, escolta'm, puc constatar que si alguna cosa té Carles Páramo és història per explicar i molt interessant. Per tant, si me n'hagués d'anar a sopar amb algú, segur que seria amb ell. I tant. I ja, bueno, al final, si vols ara podem canviar, a qui li explicaries un secret? Doncs a l'Ignasi Lledó, sí, home, i tant. Més fa temps que ens coneixem. Amb l'Ignasi Lledó vam compartir... Primer vam estar junts a la Federació Comarcal d'Esquerra Republicana de l'Empordà, a la junta directiva, podríem dir-ne, d'Esquerra Republicana de l'Empordà, entre el 2012 i el 2015, aproximadament. Després del 15 al 19 vam compartir Consell Comarcal. Vam estar tots dos junts al Consell Comarcal. I des del 2019 ella va ser alcaldessa, jo vaig ser el 2021, però bueno, des del 2021 doncs ella és l'alcaldessa de la ciutat més gran de l'Empordà i jo l'alcalde de la segona ciutat de l'Empordà. Per tant, doncs, mira, jo crec que ja hem compartit bastantes coses i per tant segur que explicaria un secret sense cap problema. També és veritat que hi ha moltes coses que potser canviaria, perquè hi ha altra gent que, escolta, jo crec que també li explicaria secrets i jo crec que ja mereixerien confiança. Les claus de casa crec que també els deixaria gairebé tothom, també. Anar a sopar també amb diversos anaria a sopar. Sortir de festa ja no tant. Ja seria més selectiu. El que dèiem també, a veure què diu també en Salvi Güell, que el tindrem la setmana que ve. A veure. A veure què diu de Joan Plana. A veure què diu. Doncs, Joan, això ho hem de deixar aquí per avui i per aquesta temporada. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat tants de dies. I haig de dir una cosa, i moltes gràcies també per haver fet de la política aquí, per haver-la fet de la política una miqueta més fàcil aquí amb tots nosaltres. Home, fem el que podem. Doncs el que dèiem, moltes gràcies, ens veiem ja al setembre. A vosaltres, que vagi bé. I no acabem nosaltres encara, que la setmana que ve tornem amb l'últim hora de l'alcalde de la temporada. Que vagi molt bé. A poison cup, slip away and never wake up. Oh, I'd ever heard